Gastronomia, artesania, comerç i patrimoni. Aquest mes d'octubre, Ulldecona acollirà la Fira de Sant Lluc i el cicle Patrimonium, amb un seguit d'activitats que permetran reactivar el municipi després de l'aturada en l'edició anterior per la Covid-19. En la intenció de continuar fomentant també la dinamització econòmica, sobretot en l'àmbit del comerç de proximitat, de l'hostaleria i del sector serveis, en un pes importantíssim dins l'economia local. Com us dic, són activitats que el darrer any vam haver de suspendre a causa de la Covid i que enguany us presentem la seva tornada en més força que mai. La Fira de Sant Lluc tindrà lloc al cap de setmana del 16 i 17 d'octubre i posa l'accent en la gastronomia. Destaca el taller de degustació de l'instagramer Falduda La Balada. La xerrada de Nureddin Jalul, ulldeconenc considerat un dels 50 millors joves cuiners de tot l'estat espanyol, o el taller del mestre artesà Lluc Raga. També les degustacions a l'estand de turisme. Aquest any estarà ubicada a tot el llarg del carrer Major i hi haurà una trentena de parades, tant de gastronomia, alimentació, comerç, artesania i antiguitats. I hi haurà, a més, un seguit d'activitats per als crios, tant en manualitats com tallers de cuina saludable. Turisme, tenim un stand i cada tres quarts d'hora aproximadament hi haurà una quinzena de degustacions. Ens col·laboren la majoria de bars i restaurants d'Ulldecona i barris. També ven sent habitual que a la Casa de Cultura tenim tot un seguit de tasts i demostracions de cuina que ens fan especial il·lusió i esperem també que siguin de l'agrat de tothom. Aquest mes d'octubre, Ulldecona també acollirà una nova edició del cicle Patrimonium, enguany dedicat al 600 aniversari de la consagració de l'Església de Sant Lluc i els diferents elements que la conformen a nivell de patrimoni arquitectònic, històric, artístic o religiós. La temàtica d'aquest any de Patrimonium gira al voltant del 600 aniversari de la consagració de l'altar major de l'Església de Sant Lluc, que per cert volem convertir-la en bé cultural d'internacional per l'interès arquitectònic, històric i artístic que atresora i que es veu reforçat després de les obres de restauració del pòrtic. Algunes de les activitats programades en el marc de Patrimonium són la visita guiada a càrrec de Jerome Ruix, tècnic restaurador, i de Victòria Almuni, delegada de Cultura de la Generalitat a l'Ebre, sobre la restauració de la portalada de l'Església o el concert de Joan Nadal i Consol Vericat.